pensat més que nosaltres que falta un final. Un final. Voleu un final com Déu mana? Sí, senyor. Sí. Vamos, final. S'han adormit encara. Què heu dinat? No. Sí, és hora, eh? Va, fem aquest final. Una. Senyores, senyors, nosaltres ens diem la torna i teniu la gran desgràcia que estarem tota la tarda per aquí. Bona tarda, moltes gràcies.